Hola, soc Sara Vicent i en aquest blog parlarem de les preposicions per i per a. El contingut d'aquesta presentació serà el següent. En primer lloc parlarem de la preposició per, veurem alguns usos i exemples, farem exercicis i després veurem les solucions i per a la preposició per a ho farem de forma paral·lela. En primer lloc, la preposició per hem de veure quins valors té. El primer és per expressar la causa. Un exemple, el van condemnar per traïció. Ahí teniu la causa de la condena. El segon és per indicar el complement agent. Els lladres van ser detinguts per la policia. Un tercer valor d'aquesta preposició és quan va davant de l'adverbi sempre. Per exemple, tu i jo serem amics per sempre. També utilitzem per expressar una data de manera aproximada. Això vol dir que s'utilitza amb noms de mesos, d'anys, d'estacions i de festes. Ens vam conèixer pel març, més o menys, no? El mes, març, o també un altre exemple, pel Nadal, un pas de pardal. Així teniu festa, una festa, el Nadal. Utilitzem la preposició per també davant d'infinitiu i això amb dos valors bàsics. El primer és quan equival a amb la intenció de i el verb principal expressa una acció voluntària del subjecte. Per exemple, bevia molta aigua per trobar-se millor. Teniu que beure és un verb que expressa una acció voluntària i que per trobar-se millor podem substituir-ho per amb la intenció de. O també passejava per no passar tant de fred, passejava amb la intenció de no passar tant de fred. Per tant, la preposició per. El segon valor d'aquesta preposició davant d'infinitiu és quan volem expressar que l'acció realitzada està pendent de realització o expressa una mancança. I això sol ocórrer amb verbs com tindre, haver-hi, quedar, estar, etc. Un exemple són les 10 i els llits encara estan per fer, si teniu el verb estar, la mancança, o també tenim encara molts problemes per resoldre, pendents de realització, de resoldre. La preposició per s'utilitza també com a sinònim de en opinió de o si depèn de, per exemple, per mi, que cadascú faci el que vulga. I finalment heu de tindre en compte un ús incorrecte que és molt freqüent en la llengua col·loquial però que no haureu d'utilitzar perquè no és normatiu en una llengua estàndard. I és davant dels noms que indiquen parts del dia. Per exemple, pel matí encara fa molt de fred, no hem d'utilitzar la preposició per davant d'aquesta part del dia, sinó que hauríem d'utilitzar de matí o al matí encara fa molt de fred. O també, per la vesprada vaig a classe d'informàtica, l'opció correcta seria de vesprada vaig a classe d'informàtica. Noteu que aquest asterisc marca que són oracions no correctes. D'altra banda, la preposició per a s'utilitza per a indicar destinació o finalitat, també per al complement indirecte. Per exemple, hi ha ofertes exclusives per a tothom, complement indirecte, o el fusell submarí consta d'un canó llarg i un dispositiu per a disparar. La finalitat és disparar. La preposició per a s'utilitza també quan volem indicar un termini fix referit al futur. Per exemple, per al cap de setmana preveiem una pujada de les temperatures o falten 5 setmanes per a les vacances. Vacances i cap de setmana és un termini fix de futur. Així mateix, la preposició per a s'utilitza per a marcar amb verbs d'instrument existència i obligació. Per exemple, verbs d'instrument serien servir, fer servir, aprofitar, usar, preparar, etc. Com ho veiem, el martell serveix per a clavar o el bolígraf s'usa per a escriure. Exemples de verbs d'existència serien ser, estar, existir, haver-hi, etc. Com les vostres aportacions són fonamentals per aconseguir els nostres objectius. Així teniu el verb ser.
I finalment, exemples de verbs d'obligació serien caldre, necessitar, convenir, haver-se de, ser necessari, fer falta, etc. Com podem veure, calen més recursos per a afrontar la situació. Si recopilem el que hem vist fins ara, tenim que per s'utilitza per a indicar causa, per a indicar complement agent, s'utilitza també davant d'infinitiu quan és substituïble per amb la intenció de i per a indicar mancança, s'utilitza també davant l'adverbi sempre per a expressar dates de manera aproximada i quan és sinònim de en opinió de. Recordeu també que és incorrecte davant de noms que indiquen parts del dia. La preposició per a, en canvi, s'utilitza per a indicar destinació, finalitat o el complement indirecte, també, per a indicar un termini fix referit al futur i per a verbs d'instrument, existència i obligació. Fem exercicis per aplicar el que acabem d'aprendre. Ací teniu el primer bloc i consisteix en una sèrie de frases amb buits que haureu d'omplir. La primera és: l'han despatxat, haver estat negligent en la feina, han fet portar el regal l'avi, resoldre el problema és necessari plantejar-lo bé, era molt respectat els seus superiors, la següent és: no he pogut eixir perquè em quedaven molts exàmens corregir, he venut aquesta finca comprar-ne una altra de millor i el govern el declarà indesitjable alguna raó. Completeu aquests buits, pareu si voleu el vídeo i us espere d'ací uns moments amb les solucions. Molt bé, veiem quines són les solucions als exercicis del primer bloc. En primer lloc teníem la frase l'han despatxat haver estat negligent en la feina. Com que tenim una expressió de la causa, haver estat negligent en la feina, haurem d'utilitzar aquesta preposició. El segon, han fet portar el regal l'avi, tenim ací un complement indirecte, per tant, haurem d'utilitzar la preposició per a. A continuació, resoldre el problema és necessari plantejar-lo bé, veieu que és necessari és un verb d'obligació i, per tant, la preposició és per a. La següent frase, era molt respectat els seus superiors, aquest sintagma és el complement agent i, per tant, la preposició que cal és per. Recordeu que heu de fer la contracció, pels. A continuació tenim la frase no he pogut eixir perquè em quedaven molts exàmens per corregir, tenim l'expressió d'una mancança o d'una acció pendent de fer, per tant, hem d'utilitzar la preposició per. Ha venut aquesta finca comprar-ne una altra de millor, podem substituir aquest sintagma per amb la intenció de comprar-ne una altra de millor i per això la preposició que cal és per. I finalment, el govern el declarà indesitjable alguna raó, teniu novament l'expressió de la causa, per alguna raó. Per tant, preposició per. Fem un segon bloc d'exercicis que consisteix en el mateix procediment. La primera frase, Sant Joan Bacores, després li agrada deixar-ho tot demà, la mare ha fet el pastís mi, el garbell aprofita separar objectes de grandària desigual, el curs vinent encara serà massa prompte apreciar els resultats, ho farem així sempre i analitzem les dades registrades donant resposta als problemes plantejats. El mateix procediment us espera d'ací uns moments. D'acord, veiem les solucions a aquest segon bloc d'exercicis. Teníem que la primera frase era Sant Joan Bacores, com que tenim ací l'expressió d'una data, d'una festa, de manera aproximada, hem d'utilitzar la preposició per. Li agrada deixar-ho tot demà, com que tenim termini fix referit al futur, hem d'utilitzar per a. A continuació, la mare ha fet el pastís mi és el complement indirecte i, per tant, la preposició per a.
La següent frase era el garbell aprofita separar objectes, com que tenim un verb d'instrument, la preposició que cal és per a. El curs vinent encara serà massa prompte apreciar els resultats, veieu que tenim ací un verb d'existència, serà, i això vol dir que la preposició que cal és per apreciar els resultats. A continuació, ho farem així sempre, tenim l'adverbi sempre i això vol dir que necessitem la preposició per. I finalment, la darrera frase, analitzem les dades registrades donar resposta als problemes plantejats, com que podem substituir-ho per amb la intenció de, la preposició seria per. Us he preparat una sèrie de bibliografia per si voleu ampliar coneixements o per si voleu fer més exercicis i la teniu tant en suport paper com en línia a la pàgina web del nostre centre d'autoaprenentatge. I per finalitzar, simplement dir-vos que teniu el centre d'autoaprenentatge a disposició vostra. Moltes gràcies.